Ens fa molta il·lusió començar el cicle de conferències d'aquest any amb la xerrada de l'Anna Roig, que ens parlarà de nanomaterials al servei d'una medicina efectiva, selectiva i personalitzada. Abans de presentar-la amb ella, m'agradaria dir que la propera conferència anirà junt amb l'Assemblea de la Societat Catalana de Física i serà el dia 26 de novembre. I després, al desembre, hi haurà la conferència explicativa i relacionada amb el Premi Nobel, que m'ha comentat l'Anna, que justament acaba de sortir avui, o fa poc que se sap el tema del Premi Nobel de Física d'aquest any, i està relacionat amb la intel·ligència artificial i amb els fonaments de la intel·ligència artificial. Bé, doncs això és el que tenim programat per aquest últim trimestre de l'any i primer del curs, podríem dir. Parlem de l'Anna Roig. És professora investigadora a l'Institut de Ciències de Materials de Barcelona en el grup de nanopartícules i nanocompòsits, que és el grup que ella lidera, i fan recerca amb disseny i síntesi de nanomaterials per a aplicacions en l'àmbit de la salut. Podria dir moltes coses de l'Anna Roig, però en diré molt poques, serem molt breus. Sí que sabem que té una extensa carrera científica que ha donat lloc a unes 200 publicacions en revistes indexades. Ha sigut sotsdirectora de l'ICMAP i també de MatGas, i també avaluadora de projectes de la Comissió Europea de Brussel·les. I també s'ha dedicat a altres activitats més divulgatives en relació a alumnes escolars per apropar la ciència als alumnes joves, i també té activitats adreçades a divulgar i a fer posar de manifest la participació de les dones científiques en recerca. Doncs, quan vulguis. Gràcies, Núria. Gràcies per convidar-me. Estic molt contenta de ser aquí. De la presentació, la Núria no ha dit una cosa que jo crec que és la més important, i és que jo sóc nascuda al Forja, al Baix Camp, terra de Vallanes, i això és una cosa que sempre he de dir perquè la meva mare estigui contenta. I l'altra cosa que no hem dit és que parlarem molt poc de física. De fet, no diré res o ben poca cosa de física, i us explicaré una mica l'aventura nostra en fer materials que puguin ser útils en un moment o altre per aplicacions a la medicina. I estaria molt contenta si em voleu preguntar al mig de la presentació. Jo no tinc cap problema i m'agrada. Doncs sí, jo sóc al campus de l'Autònoma. Aquest campus ara és un campus que és molt fèrtil, perquè a part de l'Institut de Ciència i Materials de Barcelona, que li diem ICMAP, hi ha l'Institut de Microelectrònica, el d'Intel·ligència Artificial, el d'Agronogenòmica, el de Nanociència, i a més tenim el Sincrotró Alba aquí al costat. Per tant, és un campus que és molt prolífic i és un molt bon lloc per fer ciència. I aquest és el nostre centre, que pertany al CSIC. Ara som unes 500 persones, quan ens comptem tots, els estudiants i tot. Hi ha una barreja, sobretot, entre físics i químics. Segurament coneixeu algun físic per aquí amagat. Hi ha un altre que n'hi havia per aquí, que ara no el veig, aquí dalt. Però ara cada vegada més ampliem el nostre ventall d'expertís. Hi ha molta gent que ha fet la carrera en nanociències i nanotecnologia, però també hi ha biomedicina, biotecnologia, enginyers. Per tant, la ciència del material sempre ha estat una ciència que perquè tiri endavant necessita de moltes disciplines. Som un centre també internacional, i ens agrada dir això
Penseu que la meitat dels nostres doctorants venen de fora, més de la meitat dels nostres postdocs venen de fora i molta gent, científics permanents també venen d'altres països. I diríem que és un centre força paritari i, de fet, quan ve el Scientific Board, que ens avalua cada any, que venen d'altres països d'Europa, es queden una mica parats de la paritat en el centre i també dels paper com a caps de grup, cap de departament, subdireccions que tenen moltes dones del centre. El nostre pressupost és al voltant de 17 milions d'euros i durant un temps, ara ens costa una mica més perquè som molts, hem fet el seguiment d'on estava el destí professional de la gent que ha fet el doctorat a l'institut i ens hem adonat que cada vegada més doctorants de l'ICMAP troben feina o busquen feina o volen buscar feina a l'empresa privada, ja siguin centres de recerca o ja sigui a l'empresa, i que són feines molt variades, empreses de tipus molt variants, des d'Indra, AstraZeneca, empreses més d'informàtica, i un ventall molt ampli del sector industrial. Altres els trobarem en centres de recerca per tot Europa. O sigui que això és una cosa que, en general, ens fa orgullosos de treballar a l'ICMAP. I la nostra visió és primer imaginar, descobrir, dissenyar i estudiar quins seran els materials de futur. I ens hem volgut una mica confinar, però cosa que no fem perquè sempre tenim interessos molt variats, en l'estudi de materials per l'energia, per l'electrònica i per la salut. I em sembla que ho devem fer relativament bé perquè hem tingut el segell Severo-Ochoa, que és un segell de qualitat en 3 edicions seguides, i pensem que alguna cosa fem bé, sobretot intentar agrupar el que fa cada un de nosaltres dins de projectes més grans. De tots aquests materials que volem imaginar i que ens agradaria que fossin els materials del futur, l'ICMAP té el focus posat d'una forma més particular amb els nanomaterials. Els nanomaterials, tots sabeu, que són aquells que tenen les dimensions nanomètriques, i que la nanociència, que ara és un grau universitari, és el coneixement i control de la matèria en aquestes dimensions perquè sorgeixen fenòmens únics. I els fenòmens únics, els sabeu tots aquí, poden ser una disminució del punt de fusió en els metalls, el canvi de freqüència de ressonància dels plasmons, els semiconductors, el canvi del gap als semiconductors degut al confinament, tots aquests fenòmens i molts més que la nanotecnologia vol convertir en productes o dispositius. Jo, on estic situada, és en el camp de la nanomedicina, que entenem com l'aplicació de la nanotecnologia a la medicina, i a vegades en aquests els diem, en vez de només nanomaterials, i diem nanobiomaterials, perquè interaccionen en sistemes biològics. I els materials han estat importantíssims en el desenvolupament de les societats de tot el temps. I hem passat l'època del silici, que encara hi som, i ens podíem fer la pregunta de si aquesta serà l'època dels nanomaterials. I jo no us la puc respondre, però sí que us puc dir que en el cas de nanomaterials per medicina, hi ha un aspecte que és molt important, i aquest aspecte és la mida. Perquè, si veiem, les mides aquí estan totes en nanòmetres per poder comparar diversos sistemes biològics, com una cèl·lula, 10 micres, 5 micres, un bacteri, una micra, els virus al voltant de 150 nanòmetres, les proteïnes al voltant entre 5 i 20, tot això són dimensions que poden interaccionar molt bé amb tota aquesta família, diferents famílies de materials, ja siguin inorgànics o orgànics,
que ja el sabem fer, el sabem controlar, el sabem reproduir i el sabem a vegades escalar, inclús amb condicions GMP que serien ja per posar a la pràctica clínica. I el fet de poder haver arribat en aquest punt fa que ara la interacció d'aquests materials amb els sistemes biològics sigui un camp que ens dona moltíssimes possibilitats. I la nanomedicina el que vol és fer teràpies més precises i efectives i més personalitzades amb menys efectes secundaris. I trobarem aplicacions de la nanomedicina tant a la nanoteràpia, a les vacunes o a la medicina regenerativa, però també al diagnosi, com són els diagnosis, per exemple, els testos de Covid o les tècniques d'imatge. I fins ara, el gran triomf de la nanomedicina, el més gran de tots i el més espectacular, ha estat el desenvolupament de les vacunes Covid. Vosaltres sabeu que el virus del Covid té aquests tetraedres invertits, que són la proteïna Spike, i aquí es va fer un avenç importantíssim al conèixer que hi ha un RNA missatger capaç de codificar informació i poder fer produir aquestes proteïnes. La dificultat està en que aquest RNA, que és el que necessitem que arribi a les cèl·lules, és molt fràgil. I aquí és on els nanomaterials han donat un cop de mà, perquè aquest RNA s'ha encapsulat en partícules lipídiques, que les podeu veure aquí, això segurament és un criotem, i aquestes partícules protegeixen l'RNA fins que, un cop administrada la vacuna, arriba a les cèl·lules, s'allibera allà i llavors el RNA comanda les cèl·lules que produeixin la proteïna S i, per tant, el nostre cos és capaç de crear els anticossos d'aquesta proteïna i quan ens infecta el virus ja li podem plantar cara. I s'ha parlat molt de la part biològica i potser s'ha parlat menys del joc que ha tingut aquí, de la importància que han tingut els nanomaterials per arribar a bon port. Tot i així, sabeu que la ruta des de que desenvolupem un nanomaterial fins que arriba al mercat és molt llarga, tortuosa i molt cara, les tres coses, i que en el cas de nanomaterials o nanotecnologia hi ha factors que encara ho fan un pèl més complicat perquè encara hi ha coses que la indústria farmacèutica no té implementada pel cas de nanomaterials, com per exemple saber escalar amb condicions GMP o veure si hi ha interaccions amb el sistema immune. Per tant, aquesta carretera, que ja és molt complicada de natural en el desenvolupament de qualsevol material, es fa una mica més encara quan parlem de nanomedicines. I a partir d'aquí us explicaré un projecte i una miqueta d'un altre projecte en el que he treballat en els últims anys, i veureu que costa molt avançar d'un pas al següent, però m'agrada explicar-ho així per veure que les coses necessiten anar endavant i enrere per trobar una mica el camí correcte. I per tant, us explicaré també les coses que no han funcionat tan bé o que les havíem pensat d'una manera i han acabat sent d'una altra. I el projecte és un projecte relacionat amb l'ictus. Aquest és un projecte que lidera la doctora Anna Rosell del Departament de Malalties Neurovasculars de l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. I ells són especialistes en ictus. Tots coneixeu que és un ictus, és un trombus que ens tapona les artèries, no deixa que ens arribi oxigen al cervell i, per tant, ja es queda molt malmès, sobretot en l'apartat de neurones. Cada any hi ha 15 milions de casos
i això d'aquests, 5 necessitaran una rehabilitació molt profunda. Què passa just després d'un ictus? Just després d'un ictus, si podem actuar, el que farem és desfer aquest trombus bé químicament amb un fàrmac o bé ara mecànicament, això és molt important, a través d'un catèter, hi ha una manera de fer arribar unes escombretes en el trombus i trencar-lo. Llavors això seria l'ideal. El que passa és que només amb un 10, una miqueta més, % dels casos, això es pot fer. Perquè abans de desfer el trombus han d'estar segurs que l'ictus és un ictus isquèmic, no un ictus hemorràgic. Això vol dir que es necessita una ressonància magnètica, no sempre estan a la vora. I, per tant, el que passa és que no tots els pacients poden tenir aquest tractament i els pacients que no han pogut tenir aquest tractament han de tenir altres tipus de tractament que van més enfocats cap a la neuroreparació. Un d'aquests tractaments se'n diu angiogènesis. Angiogènesis és la formació de nous vasos sanguinis. Per què és important l'angiogènesis per neuroreparar el cervell després d'un ictus? Si ens fixem aquí, això no és un dibuix real, és un esquema, veiem com de neurovascularitzat està el nostre cervell. Això sí que és real, això és el cervell d'un ratolí, les neurones estan en verd i veiem com totes les neurones estan interpenetrades per vasos sanguinis. Per tant, és molt important que tot el cervell estigui ben irrigat i el que volem és retornar la irrigació del cervell allà a la zona que havia estat afectada per l'ictus, o almenys a la zona circular, a la zona de frontera, diguem. I des de fa uns anys es coneix que les cèl·lules progenitores endotelials, que són com les cèl·lules mare endotelials, són les que promouen l'angiogènesis i tenen un efecte reparador després d'un ictus. El que fan és diferenciar-se i convertir-se en un nou vas sanguini, neurovascularitzar. Vale. Això, diguem que és el context. Llavors, què vam pensar nosaltres o què vam pensar al Vall d'Hebron? Aquí tenim una ressonància magnètica d'imatge i això del cervell, i això és la part afectada per l'ictus. El que vam pensar és gran, aquest és gran, sí, Joan, ja et veig. Aquest és un ictus gran. El que volíem és dir, enviarem cèl·lules progenitores endotelials amb aquesta, a la part aquesta que es diu penombra o perinfractada, per tal d'intentar regenerar aquesta àrea d'aquí amb nous vasos sanguinis que després a la llarga formaran noves neurones i nova neurogènesis. Aquesta és la idea. Però el problema està que si tu injectes cèl·lules intravenoses, el número de cèl·lules que arriba a on vols tu al cervell és un percentatge molt, molt petit, 0,01%. Per tant, això no és viable. I aquí és on vam entrar nosaltres. Vam dir que el que podríem fer és fer que aquestes cèl·lules fossin magnètiques, per això vam sintetitzar nanopartícules magnètiques, les vam donar de menjar a les cèl·lules. Aquí veieu les cèl·lules com són atretes per un imà i també sabem que tenen les partícules aquí perquè estan tenyides amb un blau de Prússia, per tant les cèl·lules blaves tenen òxid de ferro. Posarem un imà exterior i el que farem és que quan passin per aquí les retindrem. I així farem, augmentarem el número de cèl·lules retingudes en aquesta zona de penombra. I això, si veieu, això és una cèl·lula, una llesca d'una cèl·lula, això és el nucli, i on estan totes les fletxes vermelles són aglomeracions d'aquestes partícules sintetitzades al laboratori que les fa magnètiques. I això va funcionar. De fet, les vam injectar un milió de cèl·lules intravenosament i al cap de dues setmanes teníem una densitat més gran de vasos sanguinis a la zona
de penombra en els animals que havíem posat, que els havíem implantat un imant. Però no en tenien prou d'aquestes cèl·lules, no n'arribaven prou i no tenien una recuperació funcional. A més, les taparàpies cel·lulars tenen una regulativa mèdica molt, molt complicada de passar i llavors vam pensar que hauríem de canviar d'estratègia. Abans de canviar d'estratègia, us ensenyo un exemple que sí que va funcionar. Això és un treball que he fet amb unes col·laboradores d'Argentina, són elles les que ho han liderat, i aquí el que vam fer és un model de trencament del nervi ciàtic de la cama i vam fer una cosa similar. En aquest cas hi van enviar unes altres cèl·lules mesenquimals que també hi van posar partícules d'òxid de ferro i van acumular aquestes cèl·lules amb un imà estil braçalet a la cama trencada i de fet vam veure que les que estaven imantades s'acumulaven amb més quantitat a la vora de la zona on s'havia tallat el nervi ciàtic. Però el més important és que el que vam poder veure és que això seria aquesta zona, el nervi ciàtic d'un animal sa, això serien els axons, aquestes rodonetes més fosques. El que veia més, que en el cas d'enviar-hi cèl·lules magnetitzades que arribaven més, el teixit començava a millorar respecte al teixit on no hi havien arribat les cèl·lules o havien arribat amb molt poca quantitat. I també hi havia una certa millora del que se'n diu recuperació funcional, que vol dir que l'animal tenia una certa mobilitat d'aquesta cama lesionada. Torno a l'ictus. Torno a l'ictus i anem a la segona aproximació. Vam dir, en vez d'enviar cèl·lules, el que farem és cultivar-les, deixar que secretin tot el que hagin de secretar, perquè de fet això és el que potencia l'angiogènesis, i llavors encapsularem aquest secretoma amb unes nanocàpsules que seran magnètiques i que les retindrem en un camp magnètic, les nanocàpsules es degradaran, deixaran anar el secretoma i farem l'angiogenesis d'aquesta manera. I això se n'hi diu una teràpia basada cèl·lular beix, but cell free. No faig servir cèl·lules, però faig servir components de la cèl·lula. D'acord? Aquí hi ha uns quants reptes. El primer és com escalem això. El segon repte és quin tipus de càpsules, de nanocàpsules puc fer servir. I l'altre repte és com arribaré al cervell amb un número suficient com perquè això sigui útil. El primer repte el vam fer amb ajuda d'una companyia polonesa que va ser capaç d'escalar el cultiu d'aquest tipus de cèl·lules que són molt fràgils i fer secretoma cel·lular en condicions de good manufacturing practices. En el cas dels nanovehicles, vam triar fer servir aquest polímer, que és el polilàctic glicol. Per què? Vam triar aquest polímer perquè és un polímer que es degrada per hidròlisis, per tant, deixa anar el que té dins, i es degrada amb dos components, que són l'àcid làctic i l'àcid glicòlic, que són no són dolents pel nostre organisme i a més es metabolitzen de manera molt ràpida. D'aquí el vam triar i també el vam triar perquè ja hi ha altres productes mèdics que estan fets d'aquest polímer i que estan en procés de validació mèdica. I l'altra cosa que volíem fer és ser capaços de modular aquest polímer perquè poguéssim fer el seguiment d'aquestes càpsules per les tècniques d'imatge mèdica que es fan servir o bé a la preclínica o bé a la clínica. O sigui, volíem que poguéssim fer servir ressonància magnètica d'imatge, volíem que les poguéssim veure per fluorescència i que les poguéssim fer per PET,
Això és el positron imaging emission tomography, d'acord? I d'altra banda, el que volíem és que el nostre fàrmac estigués ben encapsulat a dins i no interaccionés amb el de fora per tal de que no hi hagués cap interacció, diguem, no beneficiosa. I això ens n'hem sortit prou bé, això ho fem al nostre laboratori i tenim càpsules molt ben delimitades. Veieu aquí aquesta que s'ha trencat una mica, que dins està buida, que això és microscopia d'escàning, que això estem on veiem que està tota decorada de puntets negres, que són les partícules magnètiques i, de fet, aquí estan acumulades en un imà, les podem fer fluorescents i les podem liofilitzar per a guardar-les fins que les necessitem, que això és molt important per farmàcia. D'acord? I després hem de fer el que se'n diu la compliance. Hem de mirar totes les coses que s'han de mirar, que no us explicaré, però que s'han de fer, que és que siguin biocompatibles, segures per molts tipus de cèl·lules i que siguin segures in vivo. En aquest cas ho vam fer amb ratolins i vam veure que quan injectàvem aquests nanovehicles no perdien pes i els nivells d'enzimes en plasma que són del pàncreas i del fetge no estaven alterats. Per tant, ara ja tenim un nanomaterial que és segur per poder injectar en el cos. I sí, com us deia, hem aconseguit que aquest nanomaterial el podem mirar per diferents imatges, tècniques d'imatge mèdica. Per tant, això és una imatge de PET, això és una imatge de ressonància, que es veu que quan tenim el material, el tros del fetge és més fosc, i això és imatge òptica per fluorescència. Però què passa aquí? Passa el que passa en la majoria de nanomaterials que se sintetitzen, que si tu els administres de forma intravenosa, s'acumulen quasi sempre en el fetge. O sigui que tota aquesta feina està molt bé, el sabem fer molt bé, però se'ns acumulen en el fetge encara que hi posem un imant en el cervell. Ni el veuen. Ni el veuen. D'acord. Doncs sabem produir el secretoma, la sabem mirar per tècniques d'imatge, però ara hem de trobar una manera que arribin al cervell de forma segura. I aquí ve el que us deia abans, que ara els metges tenen molta experiència clínica ja, ho fan amb pacients, amb molts pacients, de fer arribar catèters molt, molt fins en el cervell i a les artèries més grans i fer com de desembossador, d'escuratxamanees. Això ara ho saben fer molt bé. I per tant, vam pensar que aprofitaríem que això ja és una pràctica clínica a enviar les nostres càpsules per via que se'n diu endovascular, directes al cervell. I de fet, això ho podem fer també perquè el nostre model de stroke, jo dic nostre, però és el que ho fan a la Vall d'Hebron, ja fem una oclusió per fer el model de stroke i hem d'operar a la rata o al ratolí i, per tant, podem fer servir això per després enviar les càpsules endovascularment. I podem implantar un imant que no és implantat dins el cervell, sinó fora, per sota la pell. D'acord? I el primer que vam comprovar amb molts animals és que aquest fet d'injectar d'aquesta manera no fes que la zona isquèmica augmentés o que li fes alguna hemorràgia extra al cervell. I això vam demostrar que no, que això funciona bé. I ara aquí només us heu de fixar a la part del cervell, diguem. Això són uns animals que hem injectat de forma intravenosa, com us deia abans, o si injectem el cervell i veiem que hi ha una senyal molt gran quan injectem endovascularment el cervell. Si a més li posem un imà,
Això és la comparativa quan hi posem un material que no és magnètic per tenir-ho en les mateixes condicions i quan hi posem un material magnètic i veiem que la quantitat de càpsules que arriben al cervell és molt gran quan ho fem de forma endovascular i, a més, hi posem un imant. I aquí veieu aquests punts negres. Això és una ressonància magnètica d'imatge, això és per una tècnica òptica, però això és ressonància i tots aquests punts negres són les partícules que han arribat en el cervell i que arriben, clar, a l'hemisferi en el qual administres. I això segueix ara en un moment amb un model imprès en 3D, que també ho hem fet a la Vall d'Hebron, per demostrar que sí, que quan hi posem un imant, aquest és un imant fet a mida, que té la curvatura que tindria per poder posar el cap i que, a més, està cobert d'or perquè no tingui reaccions i perquè no s'oxidi. Veiem que s'acumulen més. I l'altra cosa és que, aprofitant que els metges han de fer pràctiques per fer administracions endovasculars i aquestes pràctiques les fan en porcs, un cop ells han acabat les pràctiques, a vegades aquests porcs es poden reciclar segons el comitè d'ètica i podem fer servir-los per mirar si les nostres nanocàpsules arriben a la part del cervell que volem. I aquí es veu claríssimament que això ara és un cervell de porc, que quan hem administrat venim per aquí, hi ha una acumulació molt gran de nanocàpsules. I això ara, just hem començat un projecte amb la Marató, i ara el que volem, sabem que arriben, sabem que són segures, sabem que n'hi ha prou, i ara el següent és, fan la seva feina, o sigui, ara el següent és posar-los el secretoma i veure que aquest secretoma revascularitza quan tenim un ictus, d'acord? Per això us dic que tot és molt a poc i és pas a pas i s'arriba fins on s'arriba. I això és una mica del projecte d'ictus i ara us faré 5 minuts d'un altre projecte. En aquest cas és un projecte també col·laboratiu que ho fem amb l'Hospital Parc Taulí, amb l'equip d'Antonio Artigas i amb l'Institut d'Investigacions Biomèdiques de Barcelona, amb el Dani Closa, i l'Anna Soler fa la tesi doctoral amb mi i és la que s'encarrega de totes aquestes càpsules que us ensenyo per tot arreu. Això ve perquè jo no n'havia sentit parlar molt d'ARDS, això Acute Respiratory Distress Syndrome, però sí que hem sentit a parlar molt de pneumònies i de sepsis, que són unes infeccions generalitzades, moltes vegades molt intenses, molt agudes, en el pulmó i que no hi ha un tractament específic. I que, a més, es tracten amb antibiòtics, ja sabem la resistència als antibiòtics, etc etc. I això és greu perquè un cop la cosa ha sortit de mare, s'ha d'anar directament a cures intensives i hi ha un grau de mortalitat molt alt. Llavors, aquí també estem investigant una teràpia que també és una teràpia celular sense cèl·lules. No us explicaré això, però només explicaré una mica com d'important és l'administració, també en aquest cas, que sigui de forma controlada, com us he ensenyat abans, en el cervell. En aquest cas, volem fer una administració directa en els pulmons, perquè això té avantatges òbvies, però també té dificultats. Entre altres coses, el pulmó té una estructura molt complexa i intrincada i no és fàcil arribar a tots els racons del pulmó. Llavors, el que volem veure és si els nostres materials poden fer això. El primer que vam fer és
una instil·lació intratraqueal, com una intubació en les rates, i vam veure que aquests punts vermells són sempre les nostres nanocàpsules. Això és una molècula fluorescent, és la cianina 5 o la cianina 7, que fluoresceix en el vermell, i així és com les veiem. Veiem, i això són talls de teixit, l'obert són talls de teixit molt fins, dels diferents llocs del pulmó, i veiem que realment arriben les càpsules, i també veiem que les cèl·lules que les capten són les epitelials alveolar, això són les nostres càpsules captades per les cèl·lules, que són les que ens volem que les captin, perquè és aquí on volem fer la part de teràpia. Però quan fem l'administració intravenosa, com havíem fet abans, tampoc no hi arriben ni es retenen en el pulmó. Altra vegada s'acumulen al fetge. I el seguiment d'això ha estat, en vez de fer una intratraqueal, que és molt invasiva, hem provat si fent servir un inhalador comercial, dels que es fan servir a la clínica, podem fer nebulitzar aquestes càpsules i si arriben al pulmó. Sempre la mateixa pregunta. Les preguntes que ens fem són aquestes. Les dues primeres us les contesto afirmativament. Sí, podem fer aerosols que tinguin els nostres vehicles i aquests vehicles no es queden malmesos durant la nebulització. I en quant a la distribució, això és el que tenim. Tant amb animals sans com animals on els hem infectat perquè tinguessin aquesta com la sepsis o aquesta infecció pulmonar amb un lipopolisacàrid, en els dos casos la quantitat de nanopartícules que arriba a tots els lòbuls, inclús els lòbuls més complicats, és molt més gran, és gran respecte a l'animal control, evidentment. Per tant, estem contents perquè això és el que volíem que passés. I l'altra cosa que volíem que passés és que aquestes càpsules no fossin captades pels macròfags, perquè els macròfags són els netejadors, els que se n'en cuiden de que no entrin cossos estranys en el cos, i tenim poca captació pels macròfags, com ho veiem aquí, però tenim molt bona captació per les cèl·lules alveolars, que són les que us he dit que ens serviran per la teràpia. Per tant, hem pogut demostrar que podem nebulitzar amb un equip que és comercial, que això és important, i que això arriba a les cèl·lules que han d'arribar. I ara estem en el pas d'encapsular aquí un altre tipus de component cel·lular que serveixi per la regeneració dels pulmons. I jo crec que això és el que us volia dir. No sé si us he convençut que els nanomaterials i la salut són una bona parella de fet. Us he ensenyat els exemples d'èxit com les vacunes, els que treballem nosaltres amb neuroreparació del pulmó, amb reparació del cervell i del pulmó, i d'altres que es fan servir com a biosensors in vitro. I amb això acabaria i us presento el grup. Ja us he parlat dels col·laboradors, agraeixo les fonts de finançament i sobretot agraeixo la gent del grup que són molt motivats i molt treballadors. I gràcies a vosaltres. Sí, no, et volia dir si hi havia alguna teràpia que sigui, doncs, per exemple, per portar dopamina al cervell en el cas de malalts de Parkinson. Hi ha res en aquesta direcció o per el Parkinson en general?
A mi em passa molt això, que jo soc física i soc de ciència materials, però com que explico aquestes aplicacions, després tinc moltes preguntes mèdiques i sempre he de contestar el mateix, no ho sé. Sí que hi ha, sé que hi ha estudis per intentar apaigabar o tractar el Parkinson, i que alguns fan ús de nanomaterials, però no et puc donar més detalls perquè no el sé. Perquè un dels problemes, almenys en el terreny de la mitigació, no el de la cura, que per desgràcia sembla ser molt lluny, és que la dopamina, la levodopa, no arriba al cervell. Només un 1% en el millor dels casos hi arriba. És molt difícil de... És que aquest és el punt clau de moltes teràpies pel cervell, i és que hi ha molt poques coses que passin la barrera hematoencefàlica. I per això s'estan estudiant altres vies d'administració, com la que us he parlat, però també altres vies com la via nasal, perquè té un pas directe. Clar, el cervell té la barrera molt, molt apretada, té els totxos molt ben posats perquè s'ha de protegir. Llavors això va a la contra de poder-hi deixar passar. Fàrmacs, és igual, molècules o nanomaterials. Les molècules són molt més petites i passen més bé, però per això s'estan estudiant moltes altres vies de portar coses al cervell. A part d'aquestes dues que us he comentat, hi ha una altra via que és fer obertures transitòries, per exemple, amb ultrasons. Llavors, envien ultrasons al cervell i el que fan és obrir la barrera durant molt poc temps, però el suficient perquè pugui entrar el fàrmac a uns nivells que siguin terapèutics. Gràcies. Moltes gràcies. Jo també soc del Baix Camp. M'ha agradat molt. No, no és la nostra especialitat. Però no perquè sigui d'allà, El que sí... M'he intentat o has clarificat un tema que preocupa sempre. Quan prens un medicament, dius, pel mal de cap, prens una pastilla. Com sap aquelles molècules que han d'arribar on t'hagin d'arribar per guarir? En tot cas, el que tu m'has semblat entendre, si les nanopartícules les prens per la via normal, et queda un tant per cent el fetge, i al millor dalt ja no entra res. Això deu passar en general amb tota la medicació, que l'ideal seria poder actuar, si ha, la medicació ha d'anar a actuar sobre una part del cervell, que és el que gestiona el dolor o que gestiona la sensació de més, que pogués ser directa. Tant, aquesta línia, d'alguna forma, obre un camp brutal, no solament el que esteu estudiant, sinó de cara al futur. Aquest és un tema. L'altre és que amb aquestes cèl·lules que et feu arribar, quan és el cas d'un ictus, i que allí arriben encapsulades i aconseguiu petar, aquestes cèl·lules després regeneren el que estava malmès, o amb el temps van reconstruint les neurones o la part que havia quedat morta per falta de reg sanguini. És així? Ho he entès bé? La primera part, això és el gran somni de la nanomedicina. Per això he posat aquest títol, que és una mica rimbombant, pam, pam, però el somni de la nanomedicina és poder posar la quantitat de gen terapèutic en el lloc adequat amb la quantitat adequada, sense, i això vol dir menys efectes secundaris, més efectivitat. Inclús, he posat la paraula personalitzada, no he explicat què volia dir això, però una mica el fet de que tu puguis fer una ressonància magnètica, vegis on tens l'ictus i puguis posar, per exemple, l'imant en aquell lloc, serà diferent en cada persona, però tindràs la concentració màxima per cada persona en cada lloc. La medicina personalitzada va més enllà, però una mica per aquest cantó. I, per tant, sempre ens prenem molt més del que necessitem.
Només cal veure les pastilles de paracetamol, molt més del que necessitem. I la segona part que em deies de les cèl·lules, aquí el que es busca quan tu fas teràpia cel·lular regenerativa, en general el que es busca és el que ells, els metges, en diuen a vegades un efecte paracrin, que és tu portes cèl·lules allà, que són cèl·lules que són molt actives i sí que deixen anar molts factors de creixement i molts factors per regenerar el teixit, però el que fan són com d'animadores del cau. O sigui, elles el que fan és fer treballar les altres cèl·lules també. Per tant, després elles es divideixen, es fan el que fan i tenen la seva vida de cèl·lula, que és la que sigui. Però una mica la intenció és que facin aquest efecte paracrin o paracrínic, no sé com hauria de dir, que és motivar, fer treballar a les altres cèl·lules que són allà, a part d'elles deixar anar els seus factors de creixement o els seus factors curatius. Sí, sí. Per regenerar o el regenerar això pot recuperar, o sigui, l'ictus, una perdut la part de memòria. O això regenera la irrigació però no recupera la... O han de treballar altres cèl·lules per adquirir la informació de nou o això? Quan hi ha l'ictus, hi ha aquest... es perden moltes neurones immediatament, però després, inclús amb el temps, aquest ictus pot créixer. Per tant, hi ha una zona, que és aquesta zona de penombra, que és com una guerra entre dos fronts. Un que vol créixer perquè ja té el teixit fet malbé i l'altre que és el teixit nou. I tu el que vols és, com a mínim, assegurar aquesta zona de penombra. I allà pot ser que recuperis la funcionalitat d'aquesta part. Recuperarà la funcionalitat de la part més afectada de l'ictus, això jo no ho diria mai. M'ha semblat molt interessant i per suposat que és apassionant veure el que potser es pot arribar a fer en algun moment, si va bé, doncs, que no sempre va bé, ja ho sabem. Jo el que voldria saber és si la gent que té, aquesta gent que es queda paralítica per una lesió de la mèdula espinal, doncs perquè han caigut o algun problema d'aquests, que fins ara no hi ha possibilitat de recuperació, si es treballa amb què potser sí que serà possible això. O sigui, una mèdula que s'ha trencat per una caiguda, es pot pensar que potser en algun moment es podrà recuperar? Hi ha gent que treballa amb això. El nervi ciàtic, de fet, és molt semblant al que seria la medul·la i la recuperació és molt semblant. Hi ha gent que treballa amb tècniques mixtes, posant-hi, diguem, com una bastida, biocompatible, amb les propietats mecàniques que toquen, amb la porositat que toca, amb les cèl·lules que toca, una bastida a la part que està, diguem, trencada o que no té continuïtat, i allà està ple de factors de creixement, de factors però regeneratius, esperant que hi hagi una regeneració. I s'ha avançat bastant amb això. Jo no sé si... Clar, això tot és preclínic, eh? Clar. Tot és preclínic. I en aquest cas també és difícil que el que tu vols posar vagi a parar on vols, o no és tan difícil, potser, no, perquè és aquest, més local? En aquest cas es fa amb cirurgia. Ah, o sigui, s'obre l'animal i o bé s'injecta un gel que gelifica quan es posa o una bastida tova, però en aquest cas quasi mai es fa per administració, diguem, sistèmica, però sinó que es fa cirurgia. D'acord. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Quan a l'encapsulament has parlat d'un polímer. Sí.
Sí. Hi ha altres mandats i llavors el com el desfem a través de... De l'hidròlisi. L'hidròlisi, ell, la mateixa aigua del cervell, fa que aquest polímer s'hidrolitzi i comenci a fer foradets i deixi i alliberi el que té dins de forma que n'hi diem nosaltres sostinguda i controlada, que això és un altre també dels paradigmes de la nanotecnologia, que és que poder fer un alliberament dels fàrmacs de forma controlada i sostinguda. És molt fàcil de dir, molt difícil de fer. I ara fem servir amb l'Anna Soler, que fa el doctorat, totes les tècniques d'imatge possibles perquè volem veure com realment es van desfent i van sortint la proteïna que tenim dins i bueno, aquí estem. Bé, doncs moltes gràcies. A mi m'ha agradat molt la xerrada. Trobo que és molt animador per als físics de veure que ens apropem a la medicina i això fa temps que no... O sigui, fa molts anys no era tan així, els físics eren físics i prou. I ara doncs ens anem obrint a d'altres aplicacions i trobo que és maco. Moltes gràcies. Gràcies.